Hola, bones, què tal el confinament? Jo, en aquest Sant Jordi, us recomano 2 llibres que crec que són molt distrets i que són per tota la vida. Sobretot aquest, que tracta de jugades de bàsquet, que es titula Libro de jugadas de los entrenadores de la NBA, que és de tàctiques de bàsquet, d'entrenadors, d'entrevistes, de periodistes, de com funcionaven els clubs, com era l'antic bàsquet, i també hi ha de tot en aquest llibre. I després tinc l'altre llibre que us vull proposar, es diu Mortadelo i Filemón, que crec que aquest ja el coneixeu tots. Jo en aquest cas he agafat el de les Olimpiades del 2012 a Londres, tot i que en tinc bastants més. I si sou uns fans del còmic, segur que us agradarà. Apa, que passeu un bon confinament. Em dic Ona i el llibre que us vull recomanar és aquest que es diu Crea la teva missió espia. A mi em va agradar bastant perquè has d'anar dibuixant i a mi el fet de dibuixar m'agrada molt. Me'ls va fent preguntes que tu has d'anar responent i depèn del que responguis pots crear una història o una altra. Per això es diu Crea la teva missió espia. Per exemple, al principi del llibre et pregunto: creus que podràs guardar un secret? I si dius que sí, et posa al costat: genial, ara vés a la pàgina següent i comencem. I si dius que no, posa: oh caram, vés a la pàgina 134. Vas avançant i vas fent... cada pàgina hauràs de dibuixar alguna cosa i la veritat és que a mi em va agradar molt. Espero que a vosaltres també us agradi. El llibre que us recomano jo és El Hobbit. És la història que va abans del Senyor dels Anells. En aquest llibre hi surten des de dracs i goblins fins a nans i elfs. Però el protagonista no és cap d'aquestes coses. El protagonista és un hobbit. Els hobbits s'assemblen molt a les persones com nosaltres, tot i que són molt més baixos, ja que la majoria d'ells no arriba a fer 1 metre d'alçada. Després, les seves cases són forats al terra, tot i que són cases pràcticament normals i corrents. I també perquè mengen molt més. El protagonista d'aquesta història era un hobbit que no li agradaven gens les aventures, fins que un dia 13 nans i un home màgic entren a la seva casa i el convencen perquè vagi a una aventura on al final hi ha batalles, morts i or. Consellers i conselleres, soc el Jordi Clotet, del Consell d'Infants, i ara mateix us vinc a recomanar un llibre que té una saga de 6 llibres, que és Harry Potter. Hi ha molta gent que ho coneix per les pel·lis i que li hagin agradat les pel·lícules de Harry Potter li agradarà molt més el llibre perquè explica moltes més coses i els personatges estan inspirats en com ho va escriure i descriure'ls l'escriptora, que és la J.K. Rowling. I també aquest llibre és una edició especial perquè té dibuixos, il·lustracions a dins i com veieu són molt xules. Jo me l'estic llegint ara mateix i m'està agradant molt perquè, com ja us he dit abans, explica coses extra que la pel·li no ho explica. I jo us ho recomano a la gent que hagi vist la pel·li li hagi agradat i també potser hi ha un altre que no hagi vist la pel·li i li agradi. A la gent que sigui molt de llibres realistes potser no els hi agrada perquè és molt de màgia i molt fantasiós. Espero que us hagi agradat la meva recomanació i res més a dir. Adeu!